Hola, em dic Josep Pallí, representant del Club Nàutic L'Escala, un port esportiu situat a l'Escala, a la Costa Brava. Un poble mariner, des del llarg de la seva història, ha estat molt vinculat al mar. De fet, els primers pobladors de la península varen arribar a Empúries ara fa més de 2.000 anys, i des de llavors fins a l'actualitat, l'Escala no ha deixat de mirar al mar. Avui us volem anunciar que l'Escala serà la seu de la primera edició del Medfoto, concurs internacional de fotografia de la Mediterrània, que aquest certamen té com a objectiu posar en valor la relació entre el mar i les persones, així com donar a conèixer els valors naturals de l'entorn marí. Un concurs accessible a tothom, en diferents categories, i que obrirà les inscripcions el proper mes de maig i finalitzarà amb una exposició que es farà al Club Nàutic de l'Escala des del 31 del 7 al 31 del 8. El club treballa pel foment de la navegació, tant en la seva vessant més lúdica com esportiva, i alhora vol transmetre el missatge que aquesta ha de ser sostenible i responsable. És per això que creiem que aquest certamen pot ser una bona eina de divulgació per grans i petits, escoles o grups d'interès. Volem agrair a la Fundació Alive, una entitat per promoure la conservació de la natura per les generacions futures, que ens acompanyi en aquest viatge. Us animo a participar d'aquest certamen, tothom hi és benvingut. Moltes gràcies.